ens disposem aquest dia que celebrem el patró dels animals, Sant Antoni Abat, a fer aquesta benedicció a totes aquestes criatures de Déu que estan posades pel nostre servei i li demanem al Senyor que els beneeixi abundantment, que a nosaltres ens concedeixi també el do d'una consciència cada cop més tranquil·la al servei dels nostres germans i complint els deures que Déu ens ha donat a cadascú. Doncs disposem-nos a rebre aquesta benedicció. Heu concedit a l'home creat a imatge vostra el domini dels animals. Esteneu benignament la vostra dreta i feu que aquests animals ens ajudin en les nostres necessitats i que nosaltres, els vostres servents, auxiliats amb els dons de la terra, desitgem amb més confiança els del cel. Per Crist, Senyor nostre. Amén.